Senyor conseller, senyor president de la Fundació PUNCAT, senyores i senyors, senyora presidenta d'Òmnium Cultural, benvinguda. Sigueu tots molt benvinguts a casa vostra, a l'Institut d'Estudis Catalans, l'Acadèmia de les Ciències i les Humanitats de Catalunya. És un gran plaer celebrar avui els 5 anys de la Fundació PUNCAT. Aquest país s'ha dit sempre que l'ha fet la societat civil catalana, em sembla que és un eufemisme per dir el poble català. Nosaltres estem molt acostumats a fer-nos-ho tots nosaltres, és un poble que s'ho ha de fer ell, que s'ha de fer ell el que vol, i amb la revolució tecnològica que va representar l'aparició d'internet, evidentment molts catalans van sentir un cert neguit perquè no tinguéssim un domini. Certament un grup molt petits, naturalment molts ho sentien, però uns quants, 3 concretament, si no m'equivoco, i haig de dir els seus noms, que són l'Amadeu Abril, el Manel Sant Romà i en Jordi Albinyà, si no m'equivoco, van ser ells 3 primers que van pensar que es podien fer unes passes definitives per crear un domini PUNCAT, que podia ser en aquell moment, sembla que van pensar en un CT en comptes de CAT, en fi, una sèrie de vicissituds que la resta de la jornada d'avui, d'aquest vespre, us explicaran amb molt més detall, que no puc jo explicar-vos-ho, com van passar l'aventura de crear PUNCAT. L'aventura es va desenvolupar des d'un primer moment, que se'n van posar en contacte amb nosaltres, l'equip de presidència de llavors, en Salvador Alegret, és aquí, haig de retre-li homenatge, va ser el primer que em va parlar de que hi havia aquesta intenció i aquesta casa va cedir uns locals. Hi ha alguna fotografia, un racó literalment de l'institut, on s'hi van instal·lar una cadira i una taula, i jo en la foto original no hi veig ni tan sols un ordinador, ni un telèfon, però hi ha la foto amb el llibre dels 5 anys, el veureu. Es van instal·lar allà, de franc, naturalment, i es va iniciar l'operació. Operació, senyores i senyors, que ja no estem a l'època franquista, evidentment, que va tenir lloc de tota manera, era molt delicada, perquè sabíem, ens podíem imaginar, sense patir d'esperit de persecució ni paranoia, de cap paranoia, que no ho som de paranoics, potser tenim altres neurosis nacionals, però aquesta no la tenim, que sabríem que seria difícil, que seria dificultós, que hi haurien dificultats, perquè altres països, els països on hi som, Itàlia, França i Espanya, ocupem un lloc molt conservat al seu territori, doncs ja tenien dominis nacionals, per dir-ho d'aquesta manera. Sabíem que seria difícil, calia persuadir a l'ICANN, si no m'equivoco és com anava a dir-ho en anglès, però no ho trobo per aquí, és la International, no sé com es diu, la International Corporation for Assigned Names and Numbers, ICANN. Calia persuadir aquesta gent i es van inventar la idea que érem una comunitat cultural, que és el que som també, en comptes de fer servir el nom de nació, i ja us ho explicaran ells mateixos, van convèncer-los que érem una comunitat amb una quantitat enorme de gent que s'hi van afegir, que hi van, evidentment, l'Institut d'Estudis Catalans va ser un dels primers, van ser l'Institut d'Estudis Catalans, són fundadors de i ho és la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió i el capítol català de l'Internet Society, que bàsicament són els ciutadans que s'hi van posar. Aquests 3 van fundar com a patrons, van possibilitar l'aparició de l'entrada al PUNCAT, que és tan important per la nostra identitat en el món modern, en el món contemporani. No us explico, com he dit, les peripècies i les aventures han estat difícils, però l'èxit ha estat extraordinari, el creixement és constant, continua creixent, evidentment és impossible que creixi al ritme inicial, però creix, l'acceleració ha disminuït, però continua, i les coses van per molt bon camí. Sense unes referències elementals com les que té el PUNCAT, és impossible tirar endavant un país. I respon, i us ben asseguro, senyor conseller, i a tothom, que no faig política ni partidisme, però aquest país, i naturalment soc representant d'aquesta Acadèmia Nacional,
que té aquest esperit de guanyar mil·límetre a mil·límetre el territori, de guanyar-nos-ho tot mil·límetre a mil·límetre, sense lluitar. El PUNCAT no és contra ningú, és a favor de l'universalisme, l'avenç del coneixement i de la fraternitat i de la comunicació i, naturalment, al servei de Catalunya. Amb aquests principis bàsics, aquesta casa, que és membre des de 1922, fundadora de la Unió Acadèmica Internacional i membre molt activa, que és l'Acadèmia Nacional de Catalunya, ho va entendre des del primer instant. És una cosa que hem fet tots nosaltres, però nosaltres hem de retre homenatge a aquells que hi són, els que treballen allà, que els hem vist ara, el patronat, que ho porta amb tanta determinació, el seu president, i naturalment el poble de Catalunya, que des del primer moment, amb xifres realment elevadíssimes, s'hi va afegir a aquesta aventura que és més que una aventura. Són 5 anys, jo els desitjo 5 anys més, no, segles més, però a partir d'ara, si em permeteu una opinió, no serà pas tan fàcil. Al principi és heroic, és la lluita heroica d'aconseguir, de convèncer internacionalment que això té un sentit. És el primer domini d'un país sense estat del món, i avui està a la primera línia, no sé com es diu exactament, però és un domini de primera qualitat, o està classificat com qualsevol altre, d'aquesta natura, però a partir d'ara serà difícil. Però en fi, que l'acte d'avui ens doni ànims per continuar i per anar consolidant un país modern, capdavanter, que mira cap al seu esdevenidor, amb la mateixa fe que mira i orgull amb la seva identitat i el seu present. Benvolguts amics, això és tot. Sort al PUNCAT, visca Catalunya.